Jo vinc de Relevance, que és una consultora especialitzada en tema de patrocini. Històricament se'ns apropen les marques per saber, entre altres coses, altres àmbits, per saber una mica el rendiment, la rendibilitat que tenen amb allò que estan col·laborant o estan invertint com a patrocini, més enllà de mecenatge. A nivell de patrimoni o d'art i alguns àmbits de cultura encara queda camí per recórrer a nivell de les aportacions privades, de finançament, de fet ja se n'ha parlat, i de fet la pregunta una mica anava per aquí, no? Quin valor, quins actius, quin retorn creieu que poden obtenir les empreses que decideixen apostar pels vostres projectes, sabent que part del finançament, com ja s'ha comentat i també teníeu descrit els vostres projectes, passen pel finançament privat. Respecte al que comentaves, jo crec que la gent que som aquí som una miqueta els portaveus del llegat. És la gent que aportem el que ja s'ha fet, el que ja tenim, el que han fet les generacions passades. I l'aportació d'aquest llegat en forma de patrimoni cultural, en el nostre cas que representem el patrimoni cultural d'arrel religiosa de Catalunya, parlem d'un patrimoni que és la major part del patrimoni cultural català en general i que va des de la Vall d'Aran, una petita ermita perduda, fins a la catedral de Tortosa. Tot aquest llegat està ple de valors culturals, històrics, socials, artístics, sentimentals, i quan ens disposem a treballar sobre aquest patrimoni, jo crec que la gent que s'hi afegeix en aquesta reflexió de cuidar bé el patrimoni i posar-lo a disposició de la gent és realment demostrar que l'empresa o que la institució que t'ajuda té un reconeixement, dona un valor a tot el que ha passat fins ara. No és només el valor del que pot treure'n o el valor del que pot fer la gent d'ara, sinó que és valorar tot el que fins ara s'ha fet des de diferents àmbits. Jo crec que apostar pel patrimoni cultural és quasi una obligació, però sobretot és un èxit. Nosaltres intentem apropar el patrimoni, la memòria, l'immaterial, intangible, al costat d'uns edificis, els de Can Batlló, que són molt tangibles però que estan en un estat deplorable i que al llarg del temps sí que anirà millorant la cosa. Llavors una mica el nostre projecte és difícil de pair una mica perquè estem com en fase d'obres, o jo diria en ruïnes, però treballant a través del teatre la memòria d'un barri, que de fet és la memòria molt semblant a molts altres llocs de Catalunya del passat industrial, sí que pots fer arribar-ho més a la gent. És una manera com més viva i més didàctica o més pròxima, i aquest és una mica el segell que té aquest projecte. Llavors, nosaltres ho fem a través del teatre, però ens fixem en tot aquell munt d'altres projectes que són de recreació històrica, que a més els estem descobrint cada dia i n'hi ha muntanyes, que també fan servir tota aquesta part de proximitat d'un cert teatre. Llavors, de cara a la pregunta, per al mecenatge sí que trobem que, clar, nosaltres encara no tenim l'edifici, no els hi podem dir veniu i feu un banquet aquí, que és preciós, no? Fins fa 4 dies es venien a fer spots publicitaris, la Shakira ha passat per Can Batlló, vull dir, 1.000 persones, no? Però tot això ho gestiona el districte, l'Ajuntament de Barcelona, i actualment ni això, perquè no hi ha prou vigilància. Total, que pel que fa al nostre projecte, al no ser nosaltres els propietaris de l'edifici, el que intentem és anar a buscar espais de trobada amb la gent i per tant en el patrocinador, en el mecenes, li podem oferir el mateix que li oferim a la gent, en exclusiva. Una mica aquest és el treball que estem fent, però tenim tot un camp per recórrer d'idees. Jo em vaig estar mirant la pàgina de l'Hospital de Sant Pau i vaig dir, mira, això també, i això també. I això també. Clar, l'edifici no podem encara. Però hem parlat ja amb l'arxiver en cap de Barcelona, que anirà allà a l'arxiu de Barcelona, i diu un projecte com el vostre en el futur, clar, llarg termini, ens interessa perquè necessitem estar amb el barri, en sintonia. Jo abans de contestar la pregunta explico mínimament de què va això de la recuperació de pianos històrics
i després faig un parèntesi per explicar com se'ns va acudir aquest projecte, que de fet està començant, està als inicis, i després aniré a la pregunta. Per tant, la nostra idea és buscar, trobar, recuperar, restaurar, reutilitzar i, si fa el cas, poder rentabilitzar aquests pianos històrics que hi han per Catalunya. Aquesta història ve de que jo mateixa tinc un piano antic, un piano històric de 1824, que l'he tingut per herència familiar, tot i que jo no sóc del món de la música. A partir de que fa 4 anys se'm va acudir restaurar-lo i fer petits concerts a casa, com feien, com dic jo, a les pel·lícules dels anys 40, allò va començar a tenir èxit, de tal manera que venien músics a Barcelona, perquè algú els havia explicat que hi havia un piano històric restaurat, i demanaven si podien venir a casa a veure i a tocar-lo. De tal manera que en aquests 3 anys o 4 han passat músics internacionals, nord-americans, una francesa, italians, un suec, és a dir, han anat passant persones que sabien, algú els havia explicat que existia aquest piano restaurat a Barcelona i venien simplement a que els hi deixés tocar. Evidentment no feien un concert, ni em cobraven res, ni jo els hi pagava res. Però, clar, aleshores vam veure que això tenia una certa sortida, no sortida econòmica, vull dir, que tenia sortida, que hi havia gent interessada. A partir d'aquí se'ns va acudir per què no busquem per Catalunya, primer per Catalunya, a veure qui té pianos d'aquest estil, que a més després em van explicar que molta gent aquests pianos se'ls treu de sobre perquè ja viuen en pisos més petits, perquè la casa dels pares o dels avis ja no els hi cap el piano, i el pitjor de tot que hi ha unes premses que com que els pianos a vegades no poden sortir dels pisos, els estrujen, els xafen i els llencen. Clar, com els sofàs igual, però clar, el piano un cop vist el meu restaurat, jo dic que té veu, ara té veu, que allò abans era un moble, doncs vam decidir, busquem pianos per Catalunya, alguns, cosa que això sí que hem començat a fer-ho i n'hem trobat 10, bàsicament són segle XIX. N'hem trobat 10 que estan a llocs públics, a llocs privats, els tenim ben ubicats, els tenim catalogats, els tenim fitxats. Aleshores, la nostra idea és, amb aquests pianos, intentar, en un període de 2 o 3 anys, anar-ne restaurant algun i posar-lo al servei d'estudiants de música que estan interessats en música antiga i que en els seus conservatoris o escoles de música no tenen instruments antics restaurats, no tenen pianos antics restaurats. Per tant, poder-los oferir perquè poguessin practicar o fer tallers de pianos i també adreçat a professionals de la música que tampoc tenen a l'abast pianos restaurats. Com ho faríem per atraure a les empreses? A veure, amb 2 parts. Si no sabem a quines empreses, és a dir, si és en abstracte, jo penso que es poden cantar, diguem-ne, les avantatges d'un projecte com aquest, que és molt únic, no existeix a Catalunya i segurament no existeix a Espanya, almenys no ho hem sapigut trobar. És bastant avançat. Si detectem una empresa concreta que li interessa el projecte nostre, aleshores ja buscaríem un seguit de valors que poguessin adir-se amb els interessos culturals, artístics, industrials de l'empresa en qüestió. Bueno, yo creo que el valor añadido de mi proyecto es Las Meninas. Las Meninas es uno de esos cuadros que todo el mundo conoce. Hay 5 o 6 cuadros, yo qué sé, la Gioconda de Leonardo da Vinci, el Guernica de Picasso, el Grito de Munch y Las Meninas de Velázquez. Todo el mundo sabe cuál es, todo el mundo lo identifica. Es un cuadro que se conoce en Tokio, en Nueva York, en Londres, en cualquier parte.
Entonces creo que el valor añadido fundamental es un cuadro muy reconocido en todo el mundo. Y lo que yo pretendo es, después he estado investigando durante muchos años en mis tiempos libres, sobre todo, esto iba a empezar a ser un proyecto de documental audiovisual, pero lo he querido convertir en algo mucho más emocionante, donde la gente pueda llegar a introducirse dentro del propio cuadro, hablar con esos personajes. He hecho una labor de investigación muy profunda, sé, como decías, la hora exacta del cuadro, es como una fotografía que se pintó, que simula estar pintada a las 12 del mediodía, en un espacio determinado que hoy no existe, pero que podremos reconstruir virtualmente. Fue un palacio que se quemó y que ahora ya no existe. Y poder conversar con los personajes y que expliquen la historia que estaban haciendo allí. Y una cosa que explico en el libro, que es quién es el verdadero autor de las Meninas, porque Velázquez no es. Velázquez está allí dentro. Ese cuadro no se le ocurrió a Velázquez. Es un poco una historia de intriga, una historia donde también plantear la museística de otra manera, incluir las nuevas tecnologías, la realidad virtual, aplicaciones para teléfonos, para móvil, realidad aumentada, y que sea una experiencia más emocionante de lo que es simplemente ver fríamente un cuadro del que se ve un momentito y no se explica nada. Es un poco esto.